Gandia ha acollit la 10a edició de les Jornades d'Onomàstica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que baix el títol Toponímia i Antroponímia de la Safor Valldigna ha tractat dels noms dels pobles, dels cognoms dels seus habitants, dels topònims de la Safor als Estats Units i de molts altres detalls de la llengua que arrosseguem al llarg dels segles. Al voltant de 80 inscrits han après més i millor sobre el valencià. Aquestes jornades precisament parlen d'això, d'història, de memòria, d'origen del nostre poble. En concret, dels noms dels nostres pobles, que deixen un rastre que, si el seguim, ens conten d'on venim i cap on hem caminat. La nostra comarca de la Safor és una de les comarques valencianes on més s'ha estudiat i més s'ha treballat la toponímia dels nostres municipis. Sens dubte, un senyal inequívoc de l'estima que sentim en aquestes terres pels nostres orígens i la nostra història. La VL porta des de la seva Constitució ara fa 15 anys, recopilant i estudiant la toponímia valenciana. Des del nostre punt de vista, és essencial protegir i conservar aquest patrimoni cultural immaterial perquè les generacions futures puguen conèixer-lo i gaudir-lo. Com a institució normativa, ens correspon per llei la normalització dels topònims. Des del primer dia treballem en l'establiment d'una forma fixa que ajude a la conservació dels topònims i en l'elaboració i aprovació d'uns criteris lingüístics clars que donen homogeneïtat als nostres treballs, sense desfigurar la riquesa i diversitat pròpia dels noms de lloc. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua porta un temps treballant amb els cartògrafs per a la creació de mapes on la toponímia és fonamental. Fruit d'aquest treball constant, s'ofereix a la ciutadania una documentació actualitzada i normalitzada que va donant-se a conèixer a poc, en trobades com la que Gandia ha acollit per primera vegada.